Sí, hola, hola, ara, ara. Sí, no, simplement agrair-vos la vostra presència i demanar-vos disculpes per el retard. Sempre la tècnica fa la punyeta, però bueno, ja ho tenim solucionat. Ja ho tenim solucionat. Simplement agrair-vos la vostra presència, agrair aquí als companys de la Casa Rull la predisposició i la bona rebuda, i als companys el Joan Navais i el Josep Maria Batet per l'auxili per fer aquest acte. I simplement llegir-vos un pensament del José Saramago que creiem que diu molt d'aquest acte, que diu que la recuperació, el manteniment i la transmissió de la nostra memòria històrica és un deure que tenim no només per no caure en l'oblit, sinó en la indiferència. I simplement deixo ja la paraula a la Raquel Ferret, que és periodista i que actuarà com a moderadora d'aquest acte. Em sentiu bé? Sí? Bé, primer de tot, doncs, bona tarda a tots i gràcies per ser aquí. Evidentment, doncs, vull agrair a l'organització que m'hagi triat com a moderadora per aquest acte que parlarem de memòria històrica i dignitat, així el titulen. I després també agrair aquesta representació del 50 i 50% entre homes i dones, que sé que costa i és important. Ens falten dones a la investigació i la recerca, així, però que bé, en tot cas, doncs, agrair-vos en això també. Bé, avui ens acompanyen tres ponents, ara us els presentaré, però la nostra intenció és això, no? Doncs parlar una mica sobre la memòria històrica, els usos que té, per què la fem servir, per què ens serveix en el present i per què ens servirà, lògicament, en un futur. I ara, doncs, cadascú d'aquests ponents us farà una petita intervenció. En tot cas, doncs, també us animem en que en acabar aquestes intervencions, doncs, puguem generar una mica de debat entre tots els que som avui aquí. Abans de començar i de presentar-vos els tres ponents, el que m'agradaria fer és una petita introducció sobre la memòria històrica. Evidentment, doncs, ells tres són experts en el tema, però jo quan parlo de memòria històrica o quan penso en la memòria històrica, sempre penso en que és una eina, no? És una eina potent, és una eina eficaç i una eina que ens ajuda a moltes coses, però que entre elles ens ajuda a conèixer el passat, i això és obvi, i també, però, ens ajuda a reconèixer totes aquelles persones víctimes de la Guerra Civil Espanyola i de la dictadura franquista, que en aquell moment, doncs, van patir processos injustos, no per raons d'ideologia o per raons polítiques. En tot cas, durant aquest període fosc de la història del nostre país, ens n'adonem de totes les pèrdues de vides, de totes les pèrdues de llibertat, també, i per tant veiem molt necessària la recuperació d'aquesta memòria històrica. Em permetreu escombrar una mica cap a casa, i és que nosaltres, des del Centre de Documentació del Patrimoni i la Memòria Carrutxa, ja ens hem dedicat a la memòria històrica, en l'estudi dels bombardejos, també en la documentació de molts refugis antiaeris. I si poso l'exemple d'aquests refugis, l'estudi dels refugis antiaeris, podríem dir, bé, el que fem és anar a veure un refugi, documentar-lo, no? I evidentment, doncs, tenir aquest llistat que ens mostra una mica, doncs, aquests bombardejos, en aquest cas, que va patir la ciutat de Reus. I podríem dir que un refugi antiaeri, per exemple, doncs, vistos uns, vistos tots, amb les seves particularitats lògicament arquitectòniques, però les històries que hi ha al voltant de tots els refugis antiaeris, jo les veig com petites peces d'un puzzle, no? Tots aquests testimonis personals d'aquestes vivències durant la guerra i durant el franquisme, que d'alguna manera ens permeten, doncs, anar recollint aquesta memòria personal que després ens donarà un context que nosaltres podem interpretar des del present, des d'una vessant crítica, etc. Però bé, en tot cas, testimonis personals que ens ajuden a complementar tot allò que no trobem ni als llibres d'història, no? I potser ni als documents dels arxius. Recuperar la memòria històrica potser no és fàcil, és una cosa intangible, però el que està clar és que ens ajuda a configurar identitats, a configurar, doncs, també aquestes ideologies. I en tot cas, un tema que la memòria històrica, que avui en dia crea una mica de controvèrsia, no? Al final, quan pensem en la memòria i en la recuperació de la mateixa, el que estem fent és treballar per una memòria que ha estat oblidada, silenciada, amagada, inclús manipulada.
No? I per tant, doncs, hi hem de seguir treballant. Avui parlarem de tot això i en tot cas acabar dient almenys que la memòria és segurament la millor alternativa al silenci. Dit això, us presento els tres ponents. Us els presento de la meva dreta cap al final. El que tinc al meu costat és Àxel Baiget, professor i historiador. Segueix la Neus Anglès, estudiant d'Història de la Universitat Rovira i Virgili. I finalment ens acompanya el Gerard Carceller, professor d'Història de Secundària. Com us he dit al principi, faran unes petites intervencions parlant de memòria històrica i concretament sobre els seus àmbits d'actuació. Àxel, si et sembla bé, quan tu vulguis. Sí, doncs, bones. Em sentiu ara? Bones? Sí? Ara sí? Sí? Molt bé. Doncs bé, bona tarda. Agrair la vostra presència. Realment estàvem comentant, tenim ganes d'assistir a coses després de la pandèmia, volem anar a actes i això ho podem veure avui amb tota aquesta gent tan interessada en aquest concepte, en la memòria històrica i la dignitat. La Raquel ja ho estava dient, no? Aquesta recerca, ella ha parlat de refugis, de la memòria oral, no? La memòria oral també no deixa de ser un refugi, que a través de l'entrevista hem d'obrir i entrar i conèixer tot el coneixement que té la gent gran, que encara recorda certs episodis molt importants per la història del nostre país. I quan parlem de memòria històrica, doncs, sempre ens ve al cap la Guerra Civil, la dictadura, aquesta falsa transició i aquesta suposada democràcia on estem vivint. I es comenta que un conflicte armat, no? Si iniciem aquesta guerra civil, no està resolt fins que no hi hagi una pau, una justícia, una reparació, un perdó i una reconciliació, tant a nivell social com també a nivell personal. I és aquí, amb aquests elements que necessitem per passar a pàgina amb aquest conflicte armat, on la memòria històrica hi entra. No? Si anem al diccionari, si anem al DIEC i anem a buscar què és això de la memòria històrica, doncs trobem que és un esforç conscient dels grups humans per trobar-se amb el seu passat, valorar-lo i tractar-lo amb especial respecte. I d'aquí potser em crida l'atenció el seu passat. No? Si nosaltres ens fixem en quin passat estem treballant en un passat força recent, no és més de 100 anys, i per tant, com és que hem de recordar aquest passat? Què ha passat perquè aquest passat hagi quedat a l'oblit? I suposo que els que fem memòria històrica i tots vosaltres haureu sentit dir a casa sempre és que això no es parlava, és que això era tabú, és que això a casa si es treia aquest tema l'avi se n'anava o el pare se n'anava i per tant per això necessitem aquesta memòria històrica, per retreure tots aquests temes tabú i per conèixer què realment va passar. També amb la definició hi ha aquest esforç conscient, no? Aquesta necessitat de fer aquesta recerca i aquest esforç d'anar a buscar aquestes fonts, anar a buscar aquesta documentació, anar a buscar aquestes memòries orals, i aquest esforç conscient té dos grans enemics actualment en el nostre país. Per una banda tindríem l'oblit, l'oblit és un gran enemic de la memòria històrica, però no només l'oblit sinó que també les altres memòries. I ara m'explicaré una miqueta amb aquests dos conceptes. Si anem cap a l'oblit, us recomano un documental molt interessant, es diu El silencio de otros, és del 2018, està, no vull fer propaganda, però bueno, està a Netflix, a la plataforma, si no també el podeu trobar pel YouTube. I aquest documental comença amb unes imatges potents del 1977, al Parlament espanyol, la coneguda llei de l'olvido o la llei de l'amnistia. I en aquest Parlament hi ha el representant del PNB, que en aquest moment era el que portava tota aquesta llei, i les paraules que diu doncs són unes paraules molt impactants. Són aquestes, diu, la llei és simplemente un olvido, una amnistia de todos para todos, un olvido de todos para todos. Una ley puede establecer el olvido, pero ese olvido ha de bajar a toda la sociedad. Hemos de procurar que esa concepción del olvido se vaya generalizando. Per tant, una llei que estava imposant l'oblit a la societat. Lo fort que actualment podem pensar, no? De dir com és que necessitem oblidar.
Cal dir que aquesta llei d'amnistia va ser aprovada quasi per majoria contundent, perquè amnistiava a tots aquells, sobretot al País Basc, la lluita de l'ETA, aquí tota la lluita antifranquista, però també amnistiava a tots aquells de la Guerra Civil, tots els que havien comès algun crim a la Guerra Civil. Aquesta llei encara, actualment, encara segueix vigent, i per tant, és per això que no es pot passar pàgina, és per això la necessitat d'aquesta memòria històrica tan, tan important. I cal dir que aquesta llei va ser efectiva, si no recordem el que us comentava d'aquest tabú que hem tingut a casa i que tothom haurà recordat d'alguna escena on una persona no volia xerrar dels anys de la Guerra Civil o del franquisme. Si bé tenim l'oblit com aquest enemic de la memòria històrica, també tenim les altres memòries. I què vull dir amb les altres memòries? Doncs mireu, com que hem comentat una mica de la temàtica i m'ha comentat que parlaria de feminismes, no? Doncs jo també recullo aquest guà i us poso un exemple del que serien aquestes altres memòries. És una diputada de Vox a les Corts Valencianes el 2021, per tant no estem parlant de l'època franquisme, sinó que estem parlant de l'actualitat, que ens diu això. Això fa poquet va sortir. Diu, la mujer si cobra menos es sencillamente porque así lo decide ella. No les cabe en la cabeza que quieran las mujeres voluntariamente trabajar solo mediodía para estar más con sus hijos o simplemente para atender a su casa o a su familia. Respecto a las cuotas, no conozco a ninguna mujer que haya tenido impedimentos para ser mujer. Per tant, aquí tenim una altra memòria. Enfront d'aquest feminisme tenim una gent que cada cop està més present a la societat dient allò que no s'hauria de dir. Per tant, intentant apagar aquesta memòria històrica. Per tant, és important que també treballem la memòria històrica per recuperar tots aquells episodis que sí que van tenir lloc i que unes persones estan intentant impedir que s'alci la veu. Tot i així, potser hem sigut molt negatius de parlar d'oblit, d'altres memòries històriques, sí que s'han fet projectes aquí a nivell del Baix Camp, a nivell de Reus, i m'agradaria, i acabo amb això, doncs esmentar quatre projectes, alguns segur que els coneixeu, alguns d'aquí fins i tot són els protagonistes d'aquests projectes, però per tant, realment sí que veiem una esperança, perquè si ve tard, però s'està treballant molt en memòria històrica. Per exemple, a l'Arxiu de Reus, el Joan Navalls està treballant amb els reusencs deportats als camps de concentració nazis, un projecte molt interessant, molt important i necessari de memòria històrica. A nivell del Baix Camp, el Centre d'Estudis Salvatans també està fent aquest estudi, però a nivell dels pobles del Baix Camp, deportats del Baix Camp a camps de concentració nazis. Tot el tema dels bombardeigs ens l'ha comentat la Raquel, el Centre de Carrutxa, el Salvador Palomar, l'Ezequiel Gort va treballar tot aquest tema, bombardejos, vida a la rereguarda, defensa passiva. Fa poc a la plaça aquí Reus, a Bat Oliva, es va fer tot un mural a favor de la repressió, per tant no només cal que siguin llibres, conferències, sinó simplement murals que també honorin, en aquest cas recordin aquesta repressió franquista. Aquest mural acaba amb Cipriano Martos, hi ha una obra de teatre que fa poc es va presentar aquí al teatre, Molotov, ens presentava tota la vida de Cipriano Martos, un represaliat, un assassinat pel franquisme, i per tant interessant. Personalment jo estic realitzant un treball de recerca sobre reusencs, baixcampins i també del camp de Tarragona enterrats al Valle de los Caídos. De Reus n'hi ha quatre, per exemple, per tant també treure d'aquests túnels de la foscor doncs, totes aquestes històries personals. I futurs projectes que tenen a veure amb projectes que s'estan duent a terme a Catalunya i que aquí encara no tenim un ressò al Baix Camp i seria important que tinguéssim un ressò, podria ser un pla de fosses. El pla de fosses de la Generalitat estan obrint fosses. Fa poc a l'Alt Camp es va obrir una fossa. Aquí al Baix Camp tenim tres fosses segures, una aquí a Reus, quatre fosses més probables fosses, una altra també aquí a Reus, i per tant seria interessant doncs, que aquest pla de fosses també comencés a donar fruits aquí al Baix Camp.
o, per exemple, treballar les milicianes. Fa poc s'ha fet el Museu Virtual de la Dona Combatent i, per tant, tot aquest món de les milicianes, que també és molt important tractar i és necessari tractar ara, perquè encara podem trobar gent que recorda o gent, fins i tot, dones que van anar a lluitar, doncs intentar treure tota aquesta memòria històrica. I, finalment, acabar, hem comentat això, aquestes entrevistes que ens comentava la Raquel, i és que tots nosaltres també formem part d'aquesta memòria històrica. Si preguntem a casa, documents que tenim a casa, les vivències que van passar els nostres pares, els nostres avis, els nostres avis, això és memòria històrica i això és el que ens ajuda a fer realitat aquella pau, justícia, reparació, perdó i reconciliació que necessitem per acabar realment amb aquest conflicte que ha sigut la Guerra Civil i la dictadura franquista. I amb això acabo. Molt bé, moltes gràcies, Axel, per la teva intervenció. Bé, ens has parlat molt d'oblit, també no sé fins quin punt li podríem dir negacionisme, no?, en alguns casos. I bé, totes aquestes referències que fas, interessant també que aportis aquesta reflexió de que la societat civil tenim un pes també molt important, no?, en la recuperació de la memòria històrica. Deies això, que per tancar un conflicte de guerra, no?, potser caldria demanar perdó, totes aquestes paraules que ens has anomenat. No sé si penseu si vam pecar una mica d'amnèsia durant la transició, o si, per exemple, totes aquestes persones que parlem de memòria històrica i ens diuen bueno, el que esteu fent és remoure el passat, és obrir ferides. Què li respondries a una pregunta així? Clar, suposo que aquí hi ha un component de por, no?, molt fort. El franquisme durant 40 anys va fer arribar aquesta por a la gent, no? Va canviar moltes mentalitats. Jo recordo en una entrevista que feia també en temes de bombardeig una dona que em va dir sort que Franco va guanyar perquè així van acabar els bombardejos franquistes, no? Per tant, com acaben manipulant, que és una paraula que has dit tu i m'ha agradat molt, no? com acaben manipulant les consciències d'aquesta gent, no? Per tant, sí que molta gent pot pensar això, però és important canviar aquest xip i veure que molta gent que té por de parlar d'aquesta memòria històrica que vegi que la societat reclama que es parli d'aquesta memòria històrica. No? A la Selva vam fer un documental i me'n recordo doncs, que buscàvem a gent gran per parlar de bombardejos i va costar bastant que la gent gran s'atrevís a sortir davant d'una càmera, però el dia que es va presentar aquest documental a la Selva va venir molta gent, vam omplir el casal i vas veure que va ser com una catarsi per a aquesta gent gran, perquè realment es van sentir com molt recolzats per la gent i van veure que allò que havien fet era necessari i que la gent ho estava demanant. Per tant, s'ha de canviar aquest xip i veure que és important doncs explicar què va passar, no?, per molt dolorós que sigui. Molt bé, si no, al final és això, hi ha por a les represàlies, no?, però també s'ha de fer un pas endavant i deixar de silenciar tota aquesta memòria. Ja s'ha apuntat una mica al feminisme, però ara donaré la paraula a la Neus, que ja us explicarà una mica l'experiència, també parlant de memòria històrica, però en aquesta vessant i perspectiva de gènere. Neus, quan vulguis. M'atreviria a dir que les memòries de les dones són les memòries de les altres, d'aquelles, i això s'ha de revertir. Bona tarda a tots i a totes. Jo sóc la Neus Anglès i Borràs. En primer lloc volia donar les gràcies a Construïm República per haver comptat amb mi per participar d'aquesta taula rodona i també als Jardins de la Casa Rull per deixar-nos l'espai, que és preciós i s'hi està molt bé, per tant, moltes gràcies. Quan em van dir de participar d'aquesta taula rodona, em vaig plantejar què volia realment abordar de la memòria històrica i vaig concloure de seguida que volia tractar una qüestió molt, molt important, que és el paper de les dones i la perspectiva de gènere en aquests paràmetres. No? Com que m'agradaria també que això fos una assemblea una mica reflexiva, que ho abordéssim entre tots i totes, no m'allargaré gaire, no sotré la turra, i aleshores després deixem un espai per poder xerrar entre tots i totes. Hi ha dues frases que considero que són molt pertinents i que capten molt bé l'essència del que és la memòria històrica. Una d'elles és el poble que oblida la seva història està condemnat a repetir-la, que se li atribueix a Ruth de Santayana, i també alhora és el lema en anglès i en polonès que es troba escrit a l'entrada del bloc número 4 del camp d'extermini d'Auschwitz. L'altra frase és tota política que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres, de Joan Fuster. Aquestes dues oracions les hem de pensar i relacionar entre elles, perquè per entendre el passat, quan mirem el passat, ens ajudarà a construir un futur
més just i més amè, i alhora hem de ser conscients de que la història sovint ha estat utilitzada per finalitats polítiques. La memòria històrica, doncs, és una eina fonamental que s'ha de reivindicar des de l'alteritat. I us preguntareu, què és això de l'alteritat? A grans trets ho podríem resumir com aquelles persones i aquells espais que no ens trobem o que no formem part dels nuclis de poder i dels espais de decisió. Vaja, els oprimits. Alguns exemples d'això són les persones, o sigui, alguns exemples de persones que vivim en aquesta alteritat són les dones, les persones que formen part del col·lectiu LGTB, les persones racialitzades, les persones migrants i sobretot, com deia Maria Mercè Marçal, si són de classe baixa i nació oprimida. Per tant, la memòria històrica ha sigut utilitzada i aplicada per reconciliar diferents societats amb la seva pròpia història, com ha pogut passar o com veiem, per exemple, a Alemanya amb el nazisme o amb el cas italià, el feixisme de Mussolini. Però que veiem altres exemples que hi ha cert consens de que realment no s'han aplicat com haurien, com és el cas de l'apartheid a l'Àfrica o la pròpia guerra civil a l'estat espanyol. Està clar que la història ha estat escrita pels vencedors i precisament és per això que és tan necessària la memòria històrica. Per poder fer front al discurs homogeni, per poder posar al centre la veritat dels vençuts i per poder dignificar i reivindicar la vida i la mort d'aquells i d'aquelles que van posar el seu cos per un futur millor o que simplement tot això de les guerres els hi era una cosa aliena i se'ls va obligar a participar d'això. Per tant, hi ha un debat molt important al voltant, a l'entorn de la memòria històrica, del seu propi concepte i també dels propis espais de memòria, com ens ha referit el company Axel. Aquests espais de memòria ens ajuden a reinventar, a redefinir i a reconstruir identitats socials, nacionals, comunitàries i de gènere, que és aquí on jo em volia centrar, en aquesta perspectiva de gènere. Veiem que memòria té nom de dona, però sovint les dones on quedem relegades és en l'oblit. Per exemple, amb la mestra Montserrat Roig, que de la mà de l'escriptora Aina Torres a Montserrat Roig, La memòria viva, s'ha posat al centre de debat aquest aspecte, no? Que a banda de l'androcentrisme, del masclisme d'aquella època, també en aquesta època, la ideologia política d'esquerres de Roig va influir moltíssim en la possibilitat de perdurar en la memòria. El pujolisme, a més, no la va tractar bé, no la va tractar com es mereixia, i a més això es va doncs reflectir en aquestes institucions. Ser dona i d'esquerres potser va afavorir aquest oblit de Montserrat Roig. L'aposta de l'escriptora fou a favor del periodisme d'investigació, per l'escriptura com a acte de resistència i com a eina per combatre els silencis de la història. Ella va recuperar la tradició literària de dones i també d'homes que la van precedir. I ens sembla de justícia fer ara mateix el mateix amb ella. Resistència. És molt important, la resistència. Moltes vegades es posa molt èmfasi en guanyar la guerra, però resistir és molt, molt important. I les dones som un exemple de resistència. No passaran, no?, que digueren. També altres exemples d'oblit, de poca perspectiva de gènere en la construcció del relat històric i en la pròpia narració de la història, m'ho he trobat recentment en una recerca que he fet a l'entorn de la vaga tèxtil de 1915 que hi va haver aquí a Reus, que el Salvador Palomar ho ha treballat, i me n'adono, o si ens posem a pensar o a reflexionar, veiem doncs, com no hi ha hagut realment una història del gènere aplicat a la història de la nostra pròpia ciutat. Hi ha exemples que tracten les dones, que treballen el paper de la dona, però no des d'aquesta vessant més metodològica i més historiogràfica, que a mi com a historiadora o futura historiadora doncs, em pertoca reivindicar. Per tant, amb això veiem que les dones no és que no estiguin en la història, no és que siguin silenciades en la història, sinó tampoc s'analitza a partir de les dones la història i, per tant, i en conseqüència, tampoc formen part de la memòria històrica. Jo com a estudiant de la URB, de la Universitat Rovira i Virgili, us puc assegurar que no hi ha assignatures que parlin de la memòria històrica, tampoc hi ha tallers que abordin la memòria històrica i, de fet, el cànon, o sigui, la tònica general del professorat és que tampoc aborden la memòria històrica en les seves pròpies assignatures.
Sí que és cert que jo tinc el plaer de comptar o de participar o d'estar al costat de la professora Montserrat Duch, i ella és referent en història social, en història de les dones, i evidentment a les seves classes hi ha una perspectiva de gènere i de memòria històrica, una vessant molt important, però la tònica general no és aquesta. Un exemple molt clar d'això és que companys meus de la classe, estudiants d'història, justifiquen que la Guerra Civil va ser un mal menor després d'una època de conflictes del segle XIX i el segle XX amb la culminació de la República com a dimoni de la democràcia, segons ells. Estudiants d'història, repeteixo. Per tant, i per sort, l'alternativa a la manca d'eficàcia de les institucions per arribar a un consens pel que fa a la memòria històrica i a una preservació d'aquesta és l'àmbit popular, per sort. Les institucions moltes vegades no estan a l'alçada, i és el poble, pel poble, des del poble i amb el poble que tenim les sobiranies per poder fer possible el record i la memòria. No una memòria per reconciliar-nos al servei de l'estatus quo, sinó una memòria de reconciliació i de cura. Iniciatives com la del Memorial Democràtic, com és la visita guiada a l'exposició Víctimes 1936-1945, parlen des d'una perspectiva de gènere, que per cert està comissariat per Jordi Barra, o per exemple la taula rodona d'avui mateix és molt important, o exemples que ha posat el company també, no? un mural és una cosa didàctica, divulgativa, a l'accés, i també doncs, traslladem una mica el que és la memòria històrica al mobiliari urbà, no? L'urbanisme feminista que s'està abordant ara, tal. Bueno, i això ja dona per una altra xerrada. Aleshores, ens trobem que és necessari adaptar la història i, en conseqüència, la memòria històrica a la societat actual. A mi, com a jove, és una cosa que em preocupa moltíssim, moltíssim. Pierre Vilar, que és un referent, deia, parlava de la funció de l'historiador, no? Jo puc venir aquí, us puc fotre una xapa sobre la història, que sigui la perspectiva, el corrent historiogràfic, però al final el que és necessari és apropar la història a la societat. Per exemple, a Reus, i jo parlo com a jovent, tenim iniciatives com és a Instagram, plataformes divulgatives com a Reus Antic, que esdevenen espais pel manteniment i la divulgació del patrimoni fotogràfic. Doncs potser s'hauria de fer el mateix amb la memòria històrica. Aquestes iniciatives són tan lícites com necessàries. Hem de crear, des de l'alteritat que parlava abans, espais de resiliència i de teixit històric i social. Després, un altre aspecte que potser també caldria tractar és la memòria històrica en relació a l'arxivística. El tracte d'arxius, com ell també ha parlat, i se'ns plantegen molts problemes. Per exemple, a vegades no podem accedir a certs documents històrics perquè tenen un caire privat o personal, i aleshores això ja és oblit, ja no és accés. Clar, també això potser és un punt que ho hauríem de treballar, qui sap. Aleshores, una mica com a conclusions, veiem com el gènere, com la classe, com l'origen i ara també com l'orientació sexual són elements definitoris i que tenen molt a veure amb l'accés al relat històric i a la memòria. La memòria històrica ha de servir per reconciliar i perdonar. El perdó i la memòria seran conceptes doncs, que vindran molt determinats per factors externs i de manera que nosaltres ho podem percebre. Això són teories que ho han treballat Derrida o Melic. Però, en tot cas, dir que la memòria històrica és una cosa creada i és fictícia i que sovint ha estat utilitzada per part de la política. Per això és tan important assumir la tasca i la nostra responsabilitat i reivindicar-nos. Una mica doncs, no, en el que deia Gramsci, no? Els espais de conflicte i els tipus de conflicte doncs, estan canviant. Abans la guerra era matar-se, era mortífera, ara la guerra és una altra cosa, són altres espais de conflicte. Per això nosaltres hem de ser capaços de assumir aquest rol i tirar cap i ser al capdavant de tota aquesta construcció de la memòria històrica. Moltes gràcies, bé, doncs a tots i a totes per la vostra atenció, també gràcies a la companya Raquel, al company Gerard i Axel, i vull acabar doncs dient unes paraules de la mestra Silvia Federici. Ella deia, bueno, diu que està viva, eh? La violència, o sigui, la fi de la violència contra les dones, i jo afegeixo contra l'oblit envers d'elles, ha d'arribar des de baix i des de les pròpies dones. No podem esperar les institucions i a l'Estat perquè aquest mateix és el màxim responsable de la violència. I això, companys i companyes, ho fem per les nostres besàvies, per les nostres àvies, per les nostres mares,
per nosaltres mateixes i per totes les que vindran. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Neus, per la teva aportació. Al principi deies això, no? Que utilitzem també la memòria per no repetir el que hem fet en el passat, inclús podríem dir que la memòria no deixa de ser un patrimoni ètic, no? Doncs que fem servir com a eina de tot això. Molt interessant també la vessant des de la universitat, no? Que arribem a fins a aquest punt de que no es contempla la memòria històrica com no s'hauria de, com s'hauria de contemplar dins de les aules. No sé si calen més lleis, més pedagogia, però bé, això respon a que hi ha un problema de fons i és evident, no? Que això va una mica més enllà. I ho enllaço una mica amb el Gerard, perquè això ell m'ho podrà explicar, que és el que passa dins de les aules. Jo me'n recordo a l'escola, quan t'expliquen la Guerra Civil Espanyola, s'acaba el 39, i gràcies que tens 3-4 línies d'empresonats, exiliats, etc., no? I penses, home, què passa amb la repressió, què passa amb la lluita antifranquista, fins i tot, com s'aborda des de les aules, Gerard? Sí, bona tarda, bon vespre. En primer lloc, agrair-vos a l'organització, doncs, que heu tingut la deferència, no?, de convidar-nos o convidar-me amb aquest acte, amb aquest entorn gairebé idíl·lic i en aquesta hora, no?, que ja comença a fer fresca i s'està bé. Sí, jo ara no ens ho havíem parlat amb la Neus, però moltes de les coses que ell ha anat dient jo les contemplava també per comentar-les, per fer una sèrie de reflexions en veu alta també aquí amb tots vosaltres. Discrepo amb un matí recau de la presentació, jo no sóc expert en memòria històrica, no? Jo sóc professor de secundària, o sigui, jo faig classes en un institut d'història fa anys, com companys que veig també aquí que ens hem saludat abans. El que sí que són temes que ens preocupen força, sobretot en la línia que deixava entreveure una miqueta la Neus. Jo he preparat també molt ràpidament, amb el temps que se'ns tira a sobre, dues petites prèvies, tres llums d'alarma, tres motius d'esperança i algunes possibles solucions. Llavors, si voleu, fem una mica de repàs i després en parlem, perquè crec que és interessant moltes de les coses que heu dit, però crec que és interessant incidir-hi. Sobre les dues prèvies que us deia, jo crec que hem de tenir en compte una cosa que també l'Axel apuntava. Penseu que tota aquella gent que té, bueno, penseu perquè és una obvietat, no? Tota aquella gent que té actualment menys de 50 anys i que és la majoria de la població, són gent que va néixer l'any 70 cap aquí. És a dir, que hi ha coses que li queden absolutament llunyanes. I pel que a mi respecta, penseu que amb la canalla amb la que tractem i treballem els companys i jo, són nanos de 12-18 anys, és a dir, són xavals que han nascut l'any 2000. Per tant, percepcions, visions, maneres d'entendre, no saben res. I ens sap greu ser radical, però és així. O sigui, hi ha canalla dins les aules que avui tenen 16, 17, 18 anys, no saben què va ser el 23F, no saben què són els GAL, no saben què és la DOAPA, no saben qui hi ha el COVID, ni saben qui hi ha el Naranjito, i a vegades no saben ni què és ETA. I això, penseu que passa en tots els centres. Aquí baix hi ha un institut de secundària i n'hi ha molts més arreu, on cada matí veieu canalla que van cap als centres amb les motxilles planes de llibres i són les realitats. Per tant, aquesta prèvia que crec que és important. La segona l'apuntaves tu. Jo crec que hi ha una bretxa, i em perdonarà una mica no, que faci una mica d'advocat del diable, hi ha una bretxa entre l'acadèmia, la universitat, no, aquell món de les elites, els grups de treball i de recerca i les realitats de l'aula. I els que hem estat dintre un institut i cada dia doncs trepitgem les aules i veiem les realitats, em sembla que tothom, sí, corrobora o subratlla aquesta idea. S'han fet excel·lents projectes, s'estan fent excel·lents projectes, n'heu anunciat alguns, que són lloables, evidentment, de memòria democràtica, des de centres d'estudis, arxius, entitats, recerques individuals, universitats, administració, però jo crec que aquesta distància s'ha de salvar, perquè si no, no sé si anem per bon camí. Si no, no sé si anem realment per bon camí. Aleshores, aquestes són les dues prèvies i, si em permeteu, una prèvia i mitja. Suposo que en generalitzaré a vegades i les generalitzacions agafeu-les amb pinces. A vegades generalitzem i evidentment que hi ha matisos de tots tipus. Aleshores, el que us deia, tres llums d'alarma o tres anomalies d'aquesta desmemòria o d'aquestes altres memòries que parlàvem abans, concretes. Tres coses que jo crec que ens indiquen que massa bé no anem. Primera, els manuals, els llibres de text, sí? Que ho comentaves.
Els llibres de text, bueno, els fan empreses editorials que tenen darrere uns objectius, que treballen d'una manera, que sí que a vegades demanen col·laboració amb gent, però jo crec que hi ha mancances gravíssimes en els llibres de text, mancances de classe, que apuntàvem, mancances de gènere, que hi són, encara avui, amb els que s'editen avui, mancances de nació i, evidentment, problemes greus de memòria. No sé si us intereseu o si coneixeu els continguts i allò que es tracta o allò que en teoria s'hauria de tractar segons marquen els currículums i marca la llei i marquen els decrets en les aules de secundària, però es produeixen situacions absolutament kafkianes i absolutament surrealistes que, repeteixo, alguns dels d'aquí coneixeu. No és normal que xavals que surtin dels instituts amb 16 anys i que vagin a fer un cicle formatiu de, jo què sé, de mecànica o d'estètica o de robòtica no hagin tractat o hagin tractat tan per sobre que us en faríeu creus temes com la Segona República, la Guerra Civil o el franquisme. Hi ha nanos que marxen en 16 anys d'un institut i no els hi ha explicat ningú qui era Franco, no els hi ha explicat el franquisme, no coneixen la Guerra Civil. I ara us parlo del PUM o de la CNT o de l'Argo Caballero o de, jo què sé, o de qualsevol altra cosa. Ara seria molt llarg d'explicar i no caldria que hi entréssim. Jo tampoc veig lògic que nanos de 12 i 13 anys, per exemple, hagin d'estudiar l'imperi carolingi o hagin d'estudiar l'imperi otònida, que alguns tampoc no, ni se n'en recordeu ni ho sabem, ni tenim per què saber-ho, i per exemple no es treballin bé ells temes com per exemple els que tu has estat apuntant aquí, des d'una altra perspectiva, enfocats per l'edat que tenen, amb propostes didàctiques innovadores, però no té massa solta. O per exemple, que en el currículum d'un quart d'ESO, que recordeu que és l'últim curs obligatori, sí, fins als 16 anys de l'ensenyament, no? del marc legal de l'ensenyament actual, doncs temes com la dictadura de Primo de Rivera o la dictadura franquista, tornem-hi, no? o la guerra civil o el franquisme o la mal anomenada transició, pràcticament no hi tinguin cabuda en els currículums. Per tant, jo crec que aquesta és una llum d'alarma important, sobretot per a la canalla que a partir dels 16 anys marxa, se'n va fer un cicle formatiu i després s'incorpora al mercat de treball, perquè és un gruix molt important de la societat present i futura. Primera llum d'alarma. Segona llum d'alarma, aquesta més de vivències, no? d'experiència personal. La comentaves tu fa un moment i jo m'hi he trobat. Corregir exàmens de selectivitat fa 4 o 5 anys i haver-hi un gruix dels exàmens que estaves corregint que justificaven l'aixecament feixista de l'estiu del 36 com una situació lògica i normal davant del descontrol en què havia caigut la Segona República. Parlem d'altres memòries o parlem del que vulguem. Fa 5 anys. O sigui, no estem parlant estudiants de 18 anys, selectivitat. I tercer llum d'alarma, des d'un punt de vista banal, des d'un punt de vista fins i tot provocador, actituds feixistes als centres. Trobar una esvàstica pintada a la pissarra de la classe, sentir visques a Franco, entonacions del cara al sol, no sé, banderes anticonstitucionals, freqüent, en el meu cas personal, no, freqüent no. Que succeeix de tant en quan? Sí, jo treballo a la Selva del Camp. No sé què passaria si treballés a Alcobendas o treballés... ho deixo aquí. Per tant, la diagnosi, sobretot en l'àmbit de l'ensenyament, crec que pinta en bastos, o que no està tan bé com per vanagloriar-nos, no? I com per estar cofois, no? d'aquesta situació. Sí que és cert que també hi ha certes llums d'esperança, vull dir, no tot és negre. També aquí he apuntat algunes cosetes que crec que són interessants i després, si voleu, en parlem. Bueno, anem a veure si, què diuen els alumnes o què diu la canalla, no? Què diu el jovent. Per exemple, nosaltres acostumem a fer una prova sovint, que és una mena d'enquesta anònima, una mena de formulari, en què ells s'expressen com volen, i fixeu-vos, per exemple, preguntats sobre l'utilitat del coneixement històric i sobre l'utilitat de la memòria històrica. He fet així, triat 4 frases, no? Xavals d'això, 18 anys. A la pregunta, creus que té alguna utilitat el que has après en aquesta matèria? Respostes. Diu sí, perquè gràcies a tot el que he après he pogut entendre molt millor l'estat en què visc. L'estat entenc que és l'estat. Sí? Diu la situació política i social actual. Diu, en fi, conèixer el passat... Perdó, en fi, al conèixer el passat he pogut entendre el present i orientar-me a com crec que hauria de ser el futur. Això ho està dient un xaval de 17 anys, també. Per tant, si abans dèiem llums d'alarma, doncs aquí hi ha un cert punt d'esperança.
Una altra frase, no llegeixo totes perquè anem malament de temps. Diu, m'ha servit per entendre certes ideologies que hi ha en la política actual que jo desconeixia i ara ja sé d'on sorgeixen. També m'ha servit per poder visitar els espais de memòria, llocs i entendre el que ha passat allà. En un altre cas, diu, sí, com a cultura general, aquest és el pragmàtic, no? Diu, per entendre el que passa en el present, ser crític i tenir un criteri propi. I aquesta altra que també us ha dit, diu, sí, diu, per adonar-me que, sense saber la nostra història, estem ben fotuts. Digues. A una altra pregunta diu, bueno, coses que els hi agradaria fer, també molt ràpid, aprofundir molt més en el tema del franquisme i la transició. Ho demanen. Aprofundir molt més, molt més. Suposo que si aquest xicot li hagués dit, aquest sembla l'imperi carolingi, m'hagués dit, deixa'l de banda, home, no? Aprofundeix en la transició i la dictadura franquista. Parlen molt de visitar, d'anar a veure, per tant, els museus, els arxius, els espais. S'hi ha d'anar més, s'ha de sortir més. Estem massa tancats a l'aula. Algun tipus d'excursió relacionat amb el tema, tipus... jo no sé què volia dir, diu, tipus o la presentació de fotografies a Valls, Corbera d'Ebre o fins i tot, textualment, els búnkers, els refugis, de Reus. Una altra llum de certa esperança. Temes d'interès. A la pregunta de tots els temes que hem fet durant el curs, quin t'ha agradat més? Podien fer una tria, eh? Això són alumnes de segon de batxillerat, els que hi ha un partit segon de batxillerat coneixen el temari. 83% dels encastats, la Guerra Civil. Volen saber més de la Guerra Civil, no els hi expliquem prou la Guerra Civil. Tenen necessitat de saber més sobre la Guerra Civil. 66% República, 41% el moviment obrer. Bé, no està mal. Potser no tant el franquisme i la transició, això ja potser perquè s'ha tractat molt de pressa. Tercera llum d'esperança, els treballs de recerca, suposo que bueno, alguns ho coneixeu segur, aquells treballs de recerca que fan els alumnes entre primer i segon de batxillerat, doncs bé, que poden ser temes en els quals s'esplaien, investiguen, fan recerca i afloren coses que molts cops doncs, són boniques. No? Nosaltres hem treballat temes doncs, com la causa general franquista a la selva, la repressió, temes de refugiats, bombardejos, històries de vida. Per cert, aprofito per posar una falca, el darrer premi Josep Irla de treballs de recerca històrics és d'una noia, no? D'una estudiant de la selva del camp, basada en una recerca familiar dels seus besavis, sí? Experiències en la Guerra Civil dels seus besavis. Per tant, el treball de recerca és una altra espurna, no? Un bri de, certa, de cert optimisme, no? En tot això que estem dient. I una cosa molt curiosa, que també us la dic, ja quasi que acabo, diu, si ara poguessis triar, després d'haver fet ells els seus treballs de recerca, sobre la cèl·lula, sobre els materials plàstics o sobre la geologia de la Garrotxa, se'ls hi pregunta, si ara poguessis triar un altre tema del teu treball de recerca, en triaries un de relacionat amb la història que has estudiat enguany? Preguntat a estudiants del batxillerat tecnològic, del científic, humanístic i social, un 37% respon que sí, que faria un tema de recerca vinculat o relacionat amb els temes de memòria històrica. Sí? Ja sigui guerra civil, ja sigui franquisme, ja sigui transició. Bé, també per fer via, solucions que podem aportar o bueno, solucions no, perquè no sé si són solucions, però una mica conclusions que podem treure. Jo crec que hi ha feina també, hi ha una sèrie de tasques que hem de fer que són a títol individual o a títol col·legiat, sobretot a l'ensenyament a nivell de professorat. Jo crec que hem de resoldre aquestes demandes dels alumnes que us deia. I per tant, si hi ha demanda des de baix, si aquesta canalla adolescent t'estan cridant pràcticament que volen saber sobre Franco, o volen conèixer sobre el feixisme, o volen que es parli d'aquests temes, crec que hauríem de reorientar certes coses. El que us deia abans, crec que se'ls ha de treure, se'ls ha de portar a veure llocs de memòria, cal que l'Excel, que ja ho han fet, vingui als centres a projectar documentals sobre els bombardejos a la selva, Calca. A vegades també se'ns escapa, eh? Nosaltres, us ho dic, se'ns escapa la informació, perquè la bretxa aquella que dèiem és tan gran que a vegades a la universitat queda molt lluny i, bueno, saps que treballa segons qui perquè ho coneixes, però poca cosa més. Una altra cosa que també funciona com a possible solució és treballar la proximitat. Els agrada molt més les actes d'incautació, que aquí tenim el Guillem, que ens les facilitava sobre els treballs, la incautació a l'estiu del 36 a la selva del camp.
documentals com aquell de la Fiesta Exaltació del Trabajo, franquista, la Selva del Camp, els atrapa, estan allà mirant, s'interessen. O els grafitis, entre cometes, que encara circulen, o aquí a Reus, no? El tema dels refugis aquí a Reus, els bombardejos, etc. O que has comentat també de l'obra de teatre Molotov, que també ho farien per portar-ho als centres. El que sí que us he de dir és que això és feina ingent, perquè, diguem-ne, dissenyar, programar, apropar tot això al centre ens costa, ens costa. Vale? Hauríem també, i aquí faig un mea culpa, no? Hauríem també, els que ens dediquem a la docència de la història, trencar una miqueta la cotilla del currículum, és a dir, hem de dinamitar el currículum i prescindir de segons quines coses, penso jo, sobretot quan t'ho estan demanant ells. Demanar també, evidentment, l'administració hauria de fer més, ens marca unes competències, ens marca uns continguts claus que tinc aquí escrits, però no cal que us els expliqui, que sí, que estan molt bé, però, per exemple, segueixen, doncs això, no? Bueno, no, segueixen no, perquè per exemple el tema del manual és optatiu, tu pots fer servir o no un manual, però la comoditat de molts companys fa que se segueixi un manual i per tant reiterem i recaiem i recaiem sempre, no, tipus hàmster amb el mateix. Per tant caldria trencar una miqueta aquesta dictadura del currículum, introduir, si pot ser, jo crec que abans i amb més força, és a dir, una miqueta abans, encara que siguin petits i amb bastanta més contundència a tots els temes de memòria democràtica. I una cosa que se'm va acudir fa un temps, jo no n'era massa partidari, però hi havia una matèria que, també ho dic així, no sé si n'estic massa convençut, allò que en diuen educació per la ciutadania, que potser s'hauria de convertir en algun tipus d'això, no? De memòria democràtica, i que es parlés, i que tot això s'activés, i que hi hagués sinergies i més dinàmiques. Bueno, mentrestant, ens queda això, no? Seguir batallant i, bueno, la idea era aquesta, presentar-vos una mica aquests punts. Ja està. Moltes gràcies. Molt bé, Gerard, moltes gràcies. Bé, ens apuntes a aquestes ombres que hi hem de seguir treballant, però també aquestes llums que ens permeten seguir endavant i anar gestionant, com deies abans, també al final la canalla és el nostre futur, així que hi hem de posar fil a l'agulla. Bé, ara no sé si a algú de vosaltres li agradaria complementar alguna intervenció que ha pogut fer algun dels vostres companys, si us ha quedat alguna cosa per dir, o si no també doncs, al públic, els que esteu tots avui aquí, si voleu compartir amb els ponents, amb tots nosaltres, alguna reflexió o voleu fer alguna aportació, doncs endavant. Només per matisar el que hem dit abans, vull dir, m'ha semblat molt interessant també el que deies, Neus. Jo em pensava que estàvem nosaltres tancats en els centres i d'això a la universitat no passa. Però bé, jo crec que és greu, és greu, és greu. Perquè bueno, avui estem aquí tots reunits, que ens interessa el tema, que hem llegit, que mirem documentals, però no, d'allà a la porta, cap allà, hi ha tot un món. I aquí és tu, no? Bé, de fet això no, ja és important que vagin sorgint iniciatives, però el que deies tu, la voluntat també, podem fer que la voluntat de molts professors, no, que estiguin allí a peu de les aules, etc. Però clar, també cal un canvi profund, només d'esmentar que els llibres de text, com deies al principi, no es contempla res de tot això, no, doncs potser ha de ser un canvi més general. Podem posar molta voluntat, no, però també doncs, cal altres iniciatives més a fons o que vinguin de les institucions, etc. Hi ha un matís també, que suposo que els companys que tenim aquí, quan parlava d'aquest llum d'alarma, no? amb aquestes actituds feixistes, crec que tampoc actuen bé, és a dir, com, no podem, o sigui, el que es tracta és com és obvi, no? De fer entrar en raó, és a dir, això d'un treball al darrere que és brutal, suposo que en som conscients. Tampoc la penalització per la penalització, que fa molts cops es genera més reacció. I això ens ha passat, els que hem treballat amb canalles. Això no ho pots fer, no ho pots fer, prepara't perquè demà no, t'ho trobaràs més encara. No? Llavors, clar, és un treball doncs, llarg i és un treball de, bueno, d'això, no? De pedagògic, d'educació, de reflexió, de... complicat. Hi ha molts, hi ha docents també entre el públic. Sí, mira, aquí tenim una dos preguntes. No sé si podem acostar algun micro o... Aquí.
veure, amb, lo qual, amb, lo, amb la referència amb els textos, ja recordo, una, jo temps enrere havia estat mestre en una escola i recordo que vam haver una alarma general perquè en un dels llibres de text posava que el català era dialecte del castellà. Llavors, clar, ràpidament a totes les alumnes els hi vam tatxar i vam corregir, però aquell editorial va vendre llibres a vés a saber on, a tota Espanya, amb la qual s'afegeix la mentida i la manipulació. I la segona cosa que volia comentar és que, a veure, heu guanyat una miqueta, perquè ja recordo que el batxiller passàvem tot el primer trimestre amb la prehistòria i arribàvem fins a les dinasties d'Egipte. Després, el segon trimestre, un altre, passàvem també que sí, l'edat mitjana, que sí, els carolingis que dieu, i els reis gots. I recordo que mai vam acabar més enllà del 2 de maig, amb la patrioteria d'Espanya i el que van entrar els francesos. O sigui que ja sí, heu arribat una miqueta més lluny. Satisfet. Sí, i evidentment els manuals i els llibres de text s'han adaptat, òbviament. Sí, sí, és cert. El que passa és que, per exemple, les mancances que comentava la Neus, temes de gènere, temes de classe, temes, no sé, podríem estar parlant i de coses que surten de la memòria, coses que se'n van a interpretació històrica, ja. Però, sí, bueno, clar, hem avançat una miqueta més, sí, ja. Després també dir-vos, bueno, això ho sabeu, no? I per no patrimonialitzar només amb l'ensenyament, evidentment que hi ha la possibilitat de treballar d'una altra manera, però no és fàcil. I entre els docents, suposo que la comoditat de que, i això ho saben les empreses, editorials, la possibilitat del llibre, doncs, bueno, facilita, aplana, doncs totes aquestes altres reflexions, tots aquests altres projectes, que també hi ha gent que hi treballa i que també es fa, evidentment. Potser ho he pintat una mica així, no? Com a, però no sé. Sí. Jo, per exemple, el que vaig trobar preocupant és això que comentàveu, de, el que us deia de les respostes a la selectivitat. Això ho vaig veure molt bèstia. De veure això, 10, 12 xavals, que això no ha sortit d'ells, eh? Això hi ha algú que els hi ha les altres memòries que comentàvem. Però bueno. Sí, hi havia una altra intervenció darrere, just de la primera. Gràcies. Jo més que fer una pregunta, el que voldria és recordar o fer una reflexió sobre la transició del règim del 78, que no s'explica molt, i crec que estem en la situació que estem per la transició que vam tenir. Clar, jo la vaig viure. Això, la transició, és tot depèn des de quina part vas viure la transició. Jo la vaig viure des de partits extraparlamentaris comunistes. I des d'aquesta perspectiva, pues penso que quan es va morir Franco, l'oposició era bastant forta. Però què va passar? Que els dos partits principals de l'oposició es van canviar de bando. És a dir, a la carrera el PSOE, i trigant un poquito més, una miqueta més, al PC. I llavors es van quedar quatre i l'abuela i va passar el que va passar. Passa el que li està passant a la companya en la universitat, el Vox que tenim, el PP, la postura del PSOE, etc etc. I penso que això es tindria que explicar molt més precisament perquè la situació que tenim i la postura d'alguns dels que diuen que són el que sembla que no són, se podria entendre havent fet el que van fer els companys, per dir alguna cosa, del PSOE i del PC. Gràcies. D'aquell partit on jo militava, que es diu, quan va haver-hi el referèndum, es diu Les raons del no. Està escrit per Humbert Barrera i un altre, que no me'n recordo el nom,
però si entreu en internet posant les raons del no, Humbert Barrera, ho trobareu. I de les raons del no que nosaltres dèiem en aquell temps, el 80% encara existeixen avui. Una mica aquesta reflexió que feies tu d'aquesta transició, no sé si heu estat una mica atents a la premsa, però el 7 de juny, no sé, avui som 9 o 10, el Consell General del Poder Judicial qüestiona la Llei de Memòria Històrica i diu que no es pot il·legalitzar la Fundació Francisco Franco perquè és llibertat d'expressió. Per tant, tot això resulta, de què resulta? Doncs d'aquesta transició, no? Tenim una justícia on el franquisme encara hi és molt present. Per tant, sí que amb aquest pes d'aquest tercer poder de l'Estat en mans, amb un sentiment, amb un pensament franquista molt fort, doncs ja ens dona a entendre com ha anat tota aquesta transició amb aquesta suposada democràcia. Amb aquest tema, per exemple, hi ha un llibre que m'acabo de llegir que es diu Los Amnésicos, d'una periodista que és filla d'una alemanya i d'una francesa, que explica i indaga sobre la seva família perquè tenia avis nazistes, o sigui, partidaris de Hitler, i altres de la resistència. Llavors, és molt interessant i sembla ser que Alemanya, i és veritat perquè Alemanya no es pot estar en contra del nazisme, doncs és molt diferent que aquí a Espanya. I a Alemanya han fet la feina de treballar tot aquest tema i arribar a una conclusió, cosa que Itàlia i Espanya no han fet. És molt recomanable, Los Amnésicos. Hola, jo volia comentar que quan es parla de memòria històrica normalment es parla de que s'ha de saber perquè acabat no cometem l'error de tornar-lo a repetir. No? El que passa que em sembla que també potser s'hauria de mirar que hi ha errors que ja s'han repetit. No? Si, per exemple, no, deixéssim un expedient de la Guerra Civil de dones que no eren significatives, però que havien estat represaliades, tancades en presons i presons que han quedat en l'oblit, perquè normalment eren convents de monges. Vull dir, la gent sap on era la presó de Pilats, on eren les presons de dones, fins i tot la Model, que va ser la gran, ha quedat totalment derruïda. No hi ha cap, bueno, hi ha una plaqueta, no? Allí hi ha el Cort Inglés. No? Ho dic perquè, per exemple, va començar la majoria de gent que es represaliava estava acusada d'auxili a la rebel·lió. Auxili a la rebel·lió, i has d'explicar la història, donar-li un tomb com un mitjó, perquè, clar, auxili a la resistència encara ho entendries, però la rebel·lió, si calcules qui es va rebel·lar, no? Per tant, això, clar, li passa factura al càstig del perdedor, no? Que això no s'ha aclarit. Però, clar, auxili a la rebel·lió és com un calaix de sastre on no saps què hi fa cap. Si és tenir una bandera republicana, si és cantar un himne, si és cremar una església, si és senzillament anar a una manifestació, haver estat sindicat. Per tant, home, hi ha coses que fan molta por, no? I en acabat, al llarg de la història, jo, per exemple, quan vaig sentir, millor me direu que ara surto surto de lo que toca, però jo quan vaig sentir el delicte d'odi, home, em vaig quedar garratibada, no? Em va venir una mica aquell record, no? Perquè torna a ser un altre calaix de sastre on veritablement hi pots fer cap tot allò que t'interessa castigar i no saps com, no? Per tant, això, vull dir que a vegades ja es repeteix la història, no? I en acabat, per exemple, si mirem la quantitat de gent que va vindre aquí a Tarragona, parlo en el cas concret de les dones, la majoria de dones que van estar tancades a les presons de dones d'aquí a Catalunya venien de la presó de les Ventes, de Zamora, de Segovia, de Saragossa, perquè el que es va fer amb el franquisme va ser doblar la pena dels presoners fent una política de dispersió de presoners.
clar, això feia fins i tot que hi hagués més mortaldat, perquè la gent que no tenia família que els podia anar a veure no tenien aquella mica d'ajuda que els hi portava la família, no? Una arengada, un tros de coc, un tros de pa, el que fos, no? Vull dir que no tenien només la pena, sinó que a més tenien aquest doble càstig de que la miqueta de subsistència no la podien controlar. Clar, la dispersió de presoners també ho hem vist, no? Potser si sabéssim que això era una cosa que feia Franco, no? Ja, però clar, com que no s'ha explicat i s'ha justificat, vull dir, la història ja l'hem deixat tornar a repetir amb segons quines coses, que clar, això també va, és la gota malaia que va fent, no? Jo crec que parlar de memòria històrica que s'ha de fer és un acte obligatori per reparar tota aquesta gent que va ser anònima i que va formar part de no sap què, que la van anar a buscar a casa, no? Potser una mica per ser la por del veí, no? Per semblar la por entre la gent, no? I que es van morir o no, però van passar molts anys o van acabar morint en presons, i que són aquells que, els que tenim una edat, sempre teníem una foto a casa que deies, i aquest senyor qui era? O aquesta senyora qui era? No? I llavors era, havia marxat a França, però no sabies mai per què havia marxat, no? O havia mort i no sabies massa, no? O no, l'avi tenia un germà, no? Et pregunto, l'avi tenia un germà? Doncs jo crec que se'ls hi deu, no? Amb aquesta gent se'ls hi deu perquè els hem matat dues vegades. La vegada que van morir per les circumstàncies i la vegada que els hem tret, no? Fins i tot de les pròpies famílies, no? I de les dones ja, bueno, en podríem parlar, però ho deixo aquí. Super ràpid, o sigui, bueno, moltíssimes gràcies per les intervencions que esteu fent fins ara. Respecte a això, que has assenyalat una mica com l'aspecte més jurídic i legal, em surt la meva vena jurista. Moltes vegades els delictes tenien caràcter retroactiu. O sigui, això és una bogeria. O sigui, delictes amb caràcter retroactiu és que podies anar enllaçant penes, condemnes i delictes. Això és una bajanada, és una bogeria. Respecte a això que deies de les presons de dones, a Tarragona hi ha les Oblates, que per exemple es fan representacions del recorregut que es feia, això també és memòria històrica, o si més no és mostrar d'una forma més divulgativa aspectes de la història, no?, que assenyalava el Gerard, tan necessàries i tan importants. Jo no fa tants anys que vaig acabar el batxillerat i jo, bueno, la típica friqui de la història, però això no sóc l'exemple paradigmàtic i estic totalment d'acord amb tot el que assenyalaves. És molt important repensar aquests espais de divulgació i també d'ensenyament. I després també volia assenyalar simplement això que apuntaves del perdó, de la reconciliació. Quan abans he parlat de que l'apartheid i la guerra civil poder són els exemples que millor mostren com no s'ha d'aplicar la memòria històrica, l'apartheid va fer allò de les comissions de la veritat. O sigui, es parlava de que si tu deies la veritat ja no se t'havia de condemnar. Clar, llavors moltes vegades es mostra com a les universitats actualment a l'Àfrica van nens i, o sigui, nois i noies racialitzades i blanques, o blancs. I aleshores dius, bueno, clar, és molt important abordar-ho des d'aquest component de classe perquè m'estàs mostrant un espai de l'elit del país. M'estàs mostrant que s'han pogut reconciliar els nois i les noies racialitzades amb els nois i les noies blanques, quan realment el conflicte no està a les universitats. Clar, són coses que s'han de repensar no només des de la història, sinó des de la multidisciplina, des de la història, des d'aquest component de classe, aquest component de gènere, i això s'ha de fer, doncs, ja més acadèmic, no? Parlant ja com una mica més d'estudiant d'història. Doncs aquesta vessant més antropològica, des d'aquesta vessant més sociològica, i al final la conclusió que he arribat és des de l'àmbit popular. Nosaltres, solidaritat, teixit social, teixit històric, i xarxes socials reals i espais de sociabilitat. Res de... No. Nosaltres, que així ens assegurem la jugada. Moltes gràcies, Neus. No sé si algú vol fer una darrera aportació. No?
No, doncs mira, si us sembla, agrairem haver doncs, parlat de tot això, sobretot que Construïm la República hagi organitzat aquest acte tan necessari, i evidentment agrair al Gerard, la Neus i l'Axel que han fet possible doncs, aquesta taula rodona. Moltíssimes gràcies a tots vosaltres també per fer possibles aquests actes i seguir venint malgrat les situacions. I no res, doncs moltes gràcies a tots i seguim endavant. Merci, bona nit.